El caragol. Una vegada hi havia un caragol que volia veure el forat d'on surt el sol. Oh, vull veure el forat d'on surt el sol. Un bon dia va començar a caminar i a caminar per arribar-hi. Però pel camí li va agafar un mal de panxa tan fort que li va semblar que no podria continuar. Sort n'hi hagué que va veure una herbeta de poliol que va molt i molt bé pel mal de panxa. Va estirar i estirar l'herbeta, però no la podia arrencar per més força que feia. Aleshores, va passar un escarbat que en veure els esforços que feia el caragol, li va dir: Jo t'ajudaré, caragol. L'escarbat es va agafar fort al caragol. Som-hi. Però Ai, tampoc no hi hagué manera d'arrencar l'herbeta de poliol. I van passar una granota i un gripau que anaven a casament. I els van dir: Nosaltres anem vestits de gala, però també us podem ajudar. l'herbeta s'aferrava tan fort a terra que no es deixava arrencar. Al cap d'una estona va passar un esquirol que anava a la fira i quan va veure la colla estirant va dir: Vinga, jo us ajudo. Ben segur que entre tots l'arrencarem. I van passar un conill, un ruc i un bou. Cridaven tots agafats, fent força. I tant van estirar que van aconseguir arrencar l'herba de poliol. I tots plegats van anar per a terra. Així va ser com el caragol es va guarir Oh, que bé! i va poder continuar el camí que l'havia de dur al forat d'on surt el sol. La rateta que escombrava l'escaleta. Una vegada, una rateta que escombrava l'escaleta de casa seva es va trobar un dineret. En què me'l gastaré? Si em compro avellanetes, em cauran les dentetes. I si em compro pinyonets, em cauran els queixalets. Així és que em compraré un llaç de color de rosa que l'amor s'hi posa. I va passar un gos que li va dir: Sí que fas goig, rateta. Tu que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí. A veure quina veu fas. Li va dir la rateta. Bup, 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 bup. Va fer el gos ben fort. Ai, no m'agrada la teva veu. I va passar un ase que va dir en badalí: Rateta, rateta, tu que n'ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí. A veure, quina veu fas. Li va dir la rateta. Va bramar l'ase. No, que m'espantes amb aquesta veu. I amb aquestes que va passar un gat fatxenda. Rateta, vols casar-te amb mi, jo que sóc tan bon fadrí? A veure quina veu fas. Va dir la rateta, mig convençuda. Miau, miau. Va miular el gat melindrós. Ai, sí. Aquesta veu sí que és dolça.
va pensar la rateta encaterinada. I van celebrar un casament on no hi va faltar ningú. Però, quan van quedar tots dos sols, el gat li va fer un petó tan gros que de la rateta, per presumida, només en va quedar el llaç de color de rosa. En Tabalet. En Tabalet Hola. era un llorigó petit i suau. Vivia amb la seva mare, la Marieta Cua Curta, en un cau ple d'herba olorosa, seca i calentona. Cada dia, la mare d'en Tabalet sortia a buscar menjar. Però abans deia en Tabalet que no sortís del cau per res del món. No surtis del cau per res, Tabalet. Així ho faré, mare. Contestava ell decidit. Però en Tabalet es quedava sol i s'avorria. De tant en tant treia una mica el morret i contemplava el món. Hi havia dies que sortia d'amagat a tipar-se d'herbes i tornava de pressa al cau a descansar. Un dia que dormia, un xiulet misteriós el va despertar. Prou que recordava les paraules de la mare, però estava tan encuriosit per saber qui feia aquell xiulet que va treure el morret a fora del cau. A veure... Oh! Aleshores, va veure una serp llarga i llafiscosa que el mirava fixament. Mare, mare! Va començar a cridar en Tabalet mort de por. La mare el va sentir. Oh, en Tabalet! D'un salt es va plantar damunt el coll de la serp i amb ungles i dents va mirar de deturar-la. Corre, fillet! En Tabalet, encara amb l'ai al cor, corria i corria, mentre la Marieta Cua Curta aturava la serp amb totes les seves forces. I va lluitar fins que la va vèncer. Després d'allò, van decidir que es farien un cau nou en un bosc preciós, lluny de serps i d'ensurs, i així ho van fer. I en Tabalet va ser una mica més prudent d'ençà d'aquell dia. Sí?